sortirà ja la bandera verda i s'encendran en res. S'encenen ja, sí, semàfor vermell, començarà el Gran Premi de MotoGP, Gran Premi d'Itàlia, circuit de Mugello, gran sortida de per darrere de Miller, com sempre la KTM, gran sortida de Miller, que es col·locarà primer, primera posició per Jack Miller, seguit de Bagnaia, que està segon, i Marc Márquez, mala sortida, atenció, Bagnaia per fora, molt precipitat aquest avançament de Bagnaia per fora, li guanya la partida de la façanada, Sant Donato, ara tindrà la part bona de la frenada, aviam si pot, i efectivament aconsegueix Pecco Bagnaia tornar a la primera posició per darrere Jack Miller, Luca Marini segona posició, Marc Márquez ha perdut alguna posició que ha sortit, el seu germà Àlex també. Veiem a Marini tercer, veiem a Miller segona posició, a veure Marc Márquez amb Àlex per aquí darrere amb aquesta, amb Jorge Martín també. Veig molt enrere, Àlex Márquez ha perdut tres posicions, està ja a la sisena i de moment lidera Francesco Bagnaia seguit de Jack Miller, tercera posició pel germà petit de Valentino Rossi, Luca Marini. Aquí veiem com intenta avançar per l'interior Marini, no pot. A Miller, que no es barallin perquè si no Bagnaia marxarà. Veig a Martín també molt agressiu per l'interior. Martín per l'agressiu, Martín molt agressiu avançant a Marini. Li pot tornar la partida al pilot italià. Martín aconsegueix la tercera posició del podi. I Bagnaia que vol dir adeu el més aviat possible a la cursa. Gran primera volta de Pecco, veiem a Martín que té molt ritme també per seguir-lo. De moment Márquez per fora, agressiu. Vol intentar avançar a Marini, no pot. També l'ha avançat, és Binder també dominant i Pesek. I de moment en aquesta setena posició sense progressar. Aviam a veure com hi va haver Bastianini, que hem dit que guanyaria posicions, està novè, sortia dotzè la bèstia. Atenció a la remuntada d'aquest magnífic pilot de la squadra Ducati. Veiem a veure Bezzecchi si pot també avançar Brad Binder també en aquesta lluita que tenen pel campionat. Aviam a veure si Jorge Martín pot pulveritzar la recta. Atenció a la velocitat de la Ducati, que Jorge Martín pot pulveritzar la recta a Jack Miller. Aviam també la progressió de Quartararo, que està a la tretzena posició per darrere el seu company d'equip Franco Morbidelli, cada setmana una mica més ràpid que ell. 4 dècimes de diferència entre Pecco i mira, mira com pulveritza, mira, mira, que estàvem comentant, mira com corre la Ducati de Jorge Martín, que pot pulveritzar per fora. Aguanta la frenada i avança Jorge Martín. Segona posició per el Jorge Martín, que està ja a roda de Pecco Bagnaia, guanya 3 posicions al pilot de Sant Sebastián de los Reyes. Atenció, que podem veure una cursa entre Ducati. Veiem a Marini per l'interior, molt agressiu també amb Miller. Per darrere seu Marc Márquez. A veure, Marini també l'avança. Luca, atenció, Miller, que ve a Márquez per l'interior. Márquez per l'interior, Marini no podrà, s'està marxant, està fent un tap. Jack Miller, perquè ningú el pugui avançar. I de moment Bagnaia, que vol dir adeu. I Jorge Martín també enganxat a la seva roda. Aviam si Luca Marini pot intentar també anar per aquesta posició de podi. Sembla que Miller no acaba de tenir el ritme en aquestes primeres voltes. Arriben a la rabiata 1. A la gira de dreta, sí, molt ràpid, pujaran cap amunt per coronar per la zona dels Ducatistes. Veurem aquí a Marco Bezzecchi també en aquest punt on no poden avançar ningú. Aquí ho veiem a la zona de la tercera xicana d'aquest circuit. Aviam si Marini ara a la recta pot pulveritzar la KTM de Jack Miller. I Marc Márquez aguantant també en aquest grup que porta des de Jack Miller fins a... És Aleix Espargaró, qui tanca i Zarco a la desena posició. És un grup pràcticament des de la tercera posició, Jack Miller fins a la desena, Johan Zarco. I Bagnaia, cada moment manté aquesta petita diferència amb Jorge Martín, que també té el ritme, poden repetir el que van fer ahir les Ducati. Veurem ara si pulveritzen a la recta a Jack Miller. Bagnaia traça la curva Uccini, Àlex amb Marc Márquez, també baralla de germans. Aviam aquí la recta, ens la foquen des de la càmera subjectiva de Luca Marini, que vol intentar pulveritzar a la KTM. Atenció, hi ha bandera groga en el sector 4, serà una caiguda per darrere. I veiem volta ràpida, Martín, 46-8 per 46-9 de Pecco. Atenció a Jorge Martín, aquí no poden de moment. Atenció a Àlex Márquez, molt agressiu per l'interior. Marc Márquez també guanya per Marc Márquez, ha passat a 3-2, es toquen, mare de Déu, es toquen Binder amb Àlex Márquez, un altre cop com ahir. Marini guanya posició amb Marc Márquez, es col·loca posicions de podi. Posicions de podi pel germà petit de Valentino. I s'han tocat Jack Miller i Àlex Márquez, que han entrat molt agressiu en aquesta frenada de la corba a Sant Donato. I els dos pilots del davant se'n van. Jorge Martín, ja són 1.3 de diferència entre Jorge Martín i Luca Marini. I ho veurem a veure si Martín pot intentar atacar el líder de l'equip Ducati, Francesco Bagnaia. Ja venim a veure Marc Márquez també aguantant en aquesta quarta posició en un circuit on la Honda no va tot bé. Però clar, quin circuit va bé la Honda aquesta temporada? Aquí, atenció, s'obre moltíssima. Caiguda de Marc Márquez! Caiguda de Marc Márquez de la frenada de la 15. Caiguda de Marc Márquez. No entenc per què ha estat errada del tro de Cervera. Caiguda de Marc Márquez. Caiguda, atenció, del pilot català de Cervera. Caiguda de Marc Márquez de la frenada de la 15.
Auchine a l'última corba, un angle de 90 graus, em va enfadar, tal, a Marc Márquez, hem comentat que s'havien obert moltíssim, aquí veiem repetida l'acció, s'obre moltíssim a la zona bruta i no la pot aixecar, caiguda, caiguda de Marc Márquez a la frenada de la 15 Auchine. Aquí la veiem repetida, com es tira molt a sobre i aquí va a la zona bruta, va a la zona bruta i no la pot aixecar. Va a la zona bruta i no la pot aixecar, caiguda de Marc Márquez, que golpeja el patrocini d'Oakley. Marc, no golpegis. I caiguda d'acció, com s'activa l'airbag, aquí no en tenia la imatge. Aquí tenim la imatge del moment de la cursa, no en tenia, què havia passat. Marc Márquez, com s'ha inflat l'airbag i abandona la cursa. Marc Márquez, aquí veiem com Marini estira això. A veure, aquí tornarem a veure. Aviam Zarco, que jo crec que pot passar Marini. Aviam Zarco, que jo crec que pot... Ui, ah, sí, el passarà. Ha entrat molt creuat Marini. Jo crec que el passarà ara Zarco. Mira com agafa el rebuf. La Ducati de Zarco per fora amb Marini. També Marini a la mateixa vegada agafa el rebuf d'Àlex Márquez. Llavors no pot passar per d'interior, que ho he frenat. Àlex Márquez frena molt agressiu. També frena molt bé aquí Marini. La zona de Sant Donato ha entrat una mica llarg. Ha entrat una mica llarg quan són 8 dècimes el que separa Bagnaia. De Jorge Martín ja quasi arriba la diferència al segon. Ai, caiguda d'Àlex Márquez! Caiguda d'Àlex Márquez, l'he vist en directe. Caiguda d'Àlex Márquez. Caiguda del germà petit de Márquez. Caiguda d'Àlex Márquez, segona caiguda del cap de setmana ahir. Juntament amb la d'ahir a la cursa sprint. Mal cap de setmana, estava fent una gran cursa. Àlex Márquez, aquí veiem la caiguda, la frenada de la 3, segava li amb bada davant. Semblant a la de Marc Márquez l'any 2017. Semblant a la de Marc Márquez l'any 2017. Igual, idèntica. Caiguda d'Àlex Márquez quan estava en posicions a podi. Això deixa la lluita pel podi. Entra Luca Marini, Johan Zarco. I ara no tenim 5 Ducatis a les 5 primeres posicions. Tenim 4 d'elles. I Bagnaia, que acaba marxant un segon ja de diferència entre Bagnaia i Jorge Martín. Atenció, que ve molt fort també per darrere Zarco. Aviam Martín si pot aguantar també aquest ritme. O està fent molt bé el pilot de Sant Sebastián de los Reyes. Hem d'aguantar aquest ritme, Jorge. D'aguantar aquest ritme i una segona posició és bona. Una segona posició és bona. Luca Marini, que segueix tercer. Quina lluita està tenint Marini amb tothom. Marini amb Àlex. Atenció, per dins Zarco. Per dins, la pot sorprendre Zarco. Aguanta Marini. Un altre cop per fora Zarco. Es toca, no, que Zarco per l'interior guanya posició. Guanya posició Johan Zarco. Tercera posició pel pilot francès, que supera l'italià. I es col·loca en posició de privilegi, en posició de podi. Aviam si Marini té una altra rèplica. Seria increïble que Luca Marini tingués una altra rèplica ja per Johan Zarco. Atenció Marini, que s'està apropant un altre cop moltíssim. Atenció, veig la càmera subjectiva. S'està apropant un altre cop moltíssim Luca Marini, que no vol deixar aquest podi en mans de Johan Zarco. S'apropa en aquesta zona de Correntallo. I aviam a veure aquestes ràpides, que sembla que Zarco li treu una mica de diferència. Sí, sí, Aleix Espargaró, que avança a Jack Miller. Setena posició pel pilot d'Austràlia. I atenció, que Aleix Espargaró guanya una posició molt bona per estar a la sisena. Dues voltes per final, 1.2 de diferència entre Francesco Bagnaia i Jorge Martín. Zarco sembla que aguanta la seva posició, ara més fàcil, amb Luca Marini. Arribaran a l'última xicant. Arribaran a l'última xicant. Aquí mateix, l'última xicant del circuit. Rapidíssima, arriben a Auchine. Últim revolt. Últim revolt, tot sembla que serà victòria per Pecco. A veure aquí, traça l'últim revolt. Si cau ara em dona alguna cosa, tras el jugador Francesco Bagnaia. I efectivament, victòria, doblet de victòries per Pecco, liderat del campionat. Guanya Pecco Bagnaia, seguit de Jorge Martín. Tercera posició per Johan Zarco, quart Luca Marini, cinquè Brad Binder, sisè Aleix Espargaró, setena posició, atenció, espera, que passa tothom, aquí efectivament, sisè Aleix Espargaró, setè Brad Binder, Jack Miller, vuitè Marco Bezzecchi, novena posició, gran resultat per Enea Bastianini en el seu retorn. Desena posició per Morbidier, que ha quedat per davant del seu company d'equip, Fabio Quartararo. Dotzè, Maverick Viñales. Tretzè, Nakagami. Catorzena posició per Dijan Antonio. Quinzè, els punts, un altre cop, Augusto Fernández. Setzè, Michele Pirro, el provador de Ducati. Dissetè, Raúl Fernández. Divuitè, Sabadori. I última posició per Jonas Folger. Victòria de Bagnaia a casa. Aquí veiem com també els aficionats de Bastianini estan contents pel retorn del seu pilot. Victòria ducatista, triplet de Ducati al podi, 4 Ducatis a les 4 primeres posicions, 4 Ducatis a les 5 primeres posicions i el total de 4
6 Ducatis al top 10, amb Bezzecchi a la, sisena, a la setena posició i Bastianini a la novena, s'aixeca Pecco, victòria per Ducati, victòria per Francisco Bagnaia en aquesta cursa de la categoria de MotoGP.